Castell de Jorba. El Castell de Jorba és una fortificació medieval d'estil romànic situada al municipi de Jorba, a la comarca de l'Anoia. Documentat des de l'any 978, les restes del castell estan situats a 453 metres d'altitud. Al llarg dels primers segles, el castell va pertànyer al llinatge dels Jorba. Juntament amb la seva capella, va ser destruït durant la Primera Guerra Carlina i quedà en runes. L'any 2017 s'inicien les obres de recuperació de les restes del castell.